projecte número 5 de 2025 del pressupost general del Consell General d'Aran. Com ben se les transmetec pendent la comissió informativa, aquesta és una modificació de crèdit en la que se destina un total de 1.324.523 euros procedents de crèdits, de suplements de crèdit i de crèdits extraordinaris. En tot cas, com vostès també hauran revisat l'explicació d'aquesta modificació, destacant qualcun dels punts que pensem que són també d'interès. Per un costat, se dota amb 53.000 euros la partida de cànon de residus de material no perillosi, dat que també, com vostès saben, cau aquesta licitació de depòsit de residus no perillosi que abans se depositaven en Tarquemer de Bussós i que ara per normativa no és possible de catar. En aquest Tarquem se prevén de matalars i plàstics ferralla i la licitació seria per un total de 4 anys. També en aquesta mateixa línia comentar-les també la partida d'estudis de treballs tècnics se suplementa amb una quantitat de 20.000 euros d'assumir les despeses de la redacció d'un estudi de la situació de relacions sanitàries entre França i la Val d'Aran. Unes setmanes mantinguem una massada amb els responsables de la sanitat francesa de la part de Comenges, a Tau també com amb el president de la comunitat de Comuna, per cercar fórmules de col·laboració transfronterera, transterritorial, que ens permeten, per un costat, poder arribar inclús a compartir professionals i també públic, perquè, com vostès saben també, aquesta part dels nostres veïns de França també se troben en una situació d'alta complexitat, tant per a manca de professionals com també per a manca o no suficiència de població de poder adquirir serveis. Per tant, això que ens comentaven era responsable del CEDIS 31, me sembla que era de fer una primera anàlisi de quins són els besoins dels dos territoris, de quins perfils de població ens trobam, persones grans, amb malalties cròniques, etc., que és el que ens ajudarà també a definir quin és el marc de col·laboració al que podem arribar. Per un costat és evident que tot el que ve amb que els professionals comprenen la llengua de la formació és un, més també els protocols sanitaris d'un costat i l'altre. Com a dit, a començar, ens cal saber quins besoins podem compartir. Aquesta serà la partida que ara les comenti, on també així la pròpia comunitat de comunes aportarà també d'aquests 20.000 euros. La regió també aportarà a part de poder, pensar en aquest torn d'un any, poder haver estudi que ens permetrà definir el marc de col·laboració. Se prevén també 120.000 euros entre la rehabilitació d'aquesta casa, d'aquesta cedència de la casa del senyor, per una part de la rehabilitació energètica, això que ve també amb el canvi de barraments, etc. I per l'altre, com vostès saben, aquesta casa hi afectarà també un grad d'humitats força nou, que també afecta el propi arxiu, i per tant, amb aquesta partida, crec que arriba amb un ajut líder que s'ha sol·licitat, que es demora poder atiar els besoins de la casa. En això que també a l'altra partida d'estudis de treballs tècnics se prevé un suplement de 54.000 euros en finalitzar el projecte que vostès saben que enviem a terme amb l'Institut Geològic de Catalunya, ara en torn de la geotèrmia. Ara ja hauran les donades d'aquest punt plaçat a camp de l'Escola Garona de Viella, i a comptar d'aquí ho podrem seguir amb aquest projecte d'aquest district heating en aquella zona. Per això que el manteniment de camins aïllats viaris se suplementa amb 75.000 euros per assumir les despeses d'actuacions en la pista de Balafies i en la pista de Portet de l'Est. En marc dels crèdits extraordinaris hi ha una transferència, se preveu a partir de 175.000 euros
ta cedir a la Generalitat de Catalunya en participar de la CRUMPA dels equips de protecció individual de pompiers d'emergències i per tant poder participar en la licitació general que va el propi Departament d'Interior, so que ens facilita tots els tràmits, els temps que aquesta licitació ens hauria comportat a nivell exclusiu del Consell General d'Aran, dat també la dimensió de la licitació de la Generalitat en comparació amb la que podíem des del propi Consell. També se preveu a partir de 100.000 euros d'assumir les despeses de la realització del projecte museogràfic de Castell de l'Est, un cop ja, com vostès saben, signat l'acord de col·laboració entre el Consell General i l'Ajuntament de l'Est. 15.000 euros de signar un conveni de marca amb aquesta associació de desenvolupament rural que treballa en el Departament d'Agricultura que ens ajuden a reformular la pròpia marca de productes de garantia, més també a treballar en la reordenació de l'UCD, la possible creació d'un obrador compartit paral·lel a la pròpia UCD que pugui ajudar a metre en valor el producte agroalimentari del territori. També se prevé un import de 50.000 euros davant de la previsió de la signatura d'un nou conveni de col·laboració amb el Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic, que suposarà l'aportació del Ministeri de 300.000 euros en 4 anys, els que el Consell General d'Aran haurà d'aportar un total de 200.000 en aquests 4 anys, hem de seguir, com vostès saben, amb aquest treball a l'entorn de la innovació i de la retenció de talent jovent en territori. Finalment, se prevé habilitar a partir de 200.000 euros per a la signatura també d'un conveni amb l'Ajuntament de Viella entre les obres de millora de la carretera d'accés amunt, uns treballs en els que l'Ajuntament de Viella treballa en temps i que es demoram que en les properes setmanes també puguem veure el projecte definitiu i l'aportació de les diverses administracions que hi participaran. Aquesta seria, a grosso modo, la proposta de modificació de crèdit que hi ha a disposició de qualsevol qüestió. Gràcies. Bon dia, síndica, consellera, consellers. Gràcies per l'explic. És el que ens va bastir. Des ben segur que hi ha aquestes modificacions, més com que participant no sabem, ens estiguem. Molt bé, gràcies. Doncs passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. M'he desordenat de directe, en tot cas que consta en acta, excusar la presència del vicesíndic Cabero i de la consellera Menis, que per qüestions personals no poden estar presents en aquest ple. Passaríem al punt número 2, que seria l'aprovació inicial dels procediments de l'autorització de distincions a uns l'agents del cos de pompiers d'Aran. Com vostès saben, en de la modificació del reglament de distincions a uns del propi Consell General d'Aran, s'incluïc també aquesta part, aquest annexe, en tant reconeixement de membres d'aquest cos, amb diverses medalles, medalles d'argent, medalles d'or, en funció dels anys treballats en el sens. En tot cas, abans de passar a l'explic i a la discussió d'aquest punt, li passaria la paraula al conseller Cortés, que presenta també la incompatibilitat a l'hora de la votació d'aquest punt. Gràcies a la magnífica síndica, consellers, conselleres. Demano que se m'excusi la meva assistència en aquest punt per incompatibilitats del meu perfil personal amb les del punt. Gràcies. D'acord, gràcies conseller. El conseller s'absenta de la votació. I com abans les diria, aquestes condecoracions se divideixen en la medalla de bronze als membres del cos que hagin presentat 20 anys de servici efectiu, medalles d'argent a les persones titulares de la medalla d'honor de bronze que hagin presentat 25 anys en actiu i medalles d'or a les persones que són titulars de la medalla d'argent i que hagin presentat 35 anys de servici efectiu i a títol excepcional la medalla també se pot concedir en plus de 30 anys de servici en moment del cessament de l'activitat. Aquí també amb vostès els noms de les persones que reservarien aquest autoritjament, al mateix temps també que
que se proposen tres mencions honorífiques per la trajectòria d'aquestes tres persones en propi cos. Aguest autorizament se preveiria al long de l'acte institucional de celebració de la festa de Santa Bàrbara el preu 4 de desembre. Per tant, les passaria la paraula perquè puguen explicar el sentit del vot. Bé, gràcies. Nosaltres estem d'acord. Pensem que hi ha un cos que la cau quedar i la cau se demostra que hi ha gent, que cauen ben a prop, que es cau pueda animar a cos de bombiers que ho aneraran. Gràcies a d'ahir hem les distincions. Molt bé, atauei, que viatjam des de la màxima institució com a irau essencial també del Consell General d'Aran. Per tant, passaríem ara a votació, vots en contra, abstencions, vots a favor. Bé, doncs força gràcies. En tot cas, en què sí hi hagués plen extraordinari, arreglarem l'estabilitat de la ciutat present.